Tarragona. Sabies que els romans la coneixien com la ciutat de l'eterna primavera? Hi ha moltes coses desconegudes de Tàrraco, per exemple, els vins de la gamma Tàrraco. Un homenatge a la ciutat, a la cultura de vi i a la història increïble. Heu vist quin disseny a la romana? Si és que només falta que es posin a baramar amb túnica! La Posca és un vi negre jove, fresc i mediterrani. Sabíeu que era el preferit del poble? I el vi amb què brindaven els centurions? La gent que tenia més dinaris i sestercis bevia vins blancs delicats. La nina d'Ivori és un blanc, elegant, seductor i potent. I aquest Tàrraco Scipionum opus, si és que fins i tot parlo llatí. És un vi negre de fruita madura, ric en matisos i elegant, el més exigent. Nunc és vivendum. Ara és el moment de beure.